Hola, què tal? Com anem? Mira, estava aquí a casa i he pensat de compartir una anècdota amb vosaltres i a veure si també us passa, perquè bé, he pensat que si em passa a mi, jo crec que no sóc l'única persona que li passa coses així. I he pensat que bé, compartir-ho era una manera de sentir que no estem sols, no? Llavors, bé, és una cosa que em passa quan cuino, no? Cuines, fas un menjar i a vegades sobra menjar o sobra una part, una espècie de subproducte del menjar que prepares i penses, ostres, això no ho tiraré. Això, això jo ho aprofito. Això jo demà aquí li tiro jo unes patates o li tiro alguna cosa i demà sopo també amb això, no? Llavors em va passar això fa una setmana, no? Vaig preparar un menjar i em va sobrar un caldo. I dic, hòstia, aquest caldo és l'hòstia. Aquest caldo, jo demà, aquest caldo li tiro verdures, i aquest caldo jo demà li tiro pasta i va, em faig una sopa de puta mare, no? I això que demà, bueno, el dia següent, doncs no hi ha sopa. No ho fas. Dius, bueno, no passa res. Jo ho he posat a la nevera, llavors això aguanta. Això aguanta i d'avui no. Avui faig una altra cosa que em ve més de gust, però demà em foto una sopa, vamos, de puta mare, no? I, clar, coses que passen, demà tampoc, ni l'altra. Llavors ja fa una setmana que tinc una olla, una petita olla amb una espècie de brou a la nevera i em començo a preocupar. Perquè, clar, comença a fer bon temps i, a més, ja no em ve de gust sopa. I què passa? Que clar, ja fa una setmana i això estarà bo, llavors em preocupa perquè què passa si jo això li tiro verdures, li tiro coses que estan bones, que es poden menjar, però resulta que està ja dolent. Llavors què faig? Una sopa de merda, saps? I perdo tot el menjar. Llavors, bueno, dic, no passa res perquè segur que demà ho faig. O no. Però clar, això va passant els dies i està aquí a la nevera. I a més, també em passa una cosa, que tot el que jo tenia pensat a tirar-li ja ho he gastat amb altres coses. Quasi ja no em queda res a la nevera. Ja no puc convertir això en una super sopa. I jo no sé què fer. Llavors, arriba un moment que t'estàs autoenganyant constantment i vas dir, no, demà em faig una sopa de puta mare. I bueno, demà és que m'he comprat unes hamburgueses i no les gastaré totes avui. I demà no sé si caurà sopa, no, és que no crec. Vale? I la cosa que a vegades està molt dura. No sé si també us passa a vosaltres aquestes coses que intenteu aprofitar, vale? I tens aquí les restes d'aquest brou a la nevera i, clar, jo no sé molt bé què faig amb això. Vale? Ja només fa una setmana, però és que comença a fer-me cosa netejar-ho fins i tot, no? Llavors et quedes en aquell punt de que ho netejo i ho llenço i em sento malament perquè estic llançant menjar, me la jugo i faig una sopa que hauré de llançar perquè no m'agradarà i sopa una cosa que no em ve de gust i la cosa, pues, realment la cosa va pitjor. I llavors et trobes en aquest punt de que van passant els dies, ja fa una setmana i la olla segueix a la puta nevera i el brou aquest que és més escarós, que jo no sé què fer, vale? I no sé si ho he trobat mai, que arriba un punt que, quan pares? Quan dius que això hi s'ha de llançar? Llavors, perquè et sents super malament, perquè tu volies reaprofitar una cosa per no llançar-la i ara està escarós i et fa vergonya netejar i et fa fàstic, vale? I arriba un punt que dius, pues no sé què faig aquí i ja fa un mes o més o lo que... pues vale, pues això m'ha passat i no és el primer cop que em passa i volia compartir-ho, vale? Pues oblideu-vos de la sopa, vale? Fa 6 mesos vaig fer uns iogurts de puta mare i es van quedar dolents i no sé què fer amb ells perquè tenen una pinta super i ja em fa fàstic netejar-ho.
I estic pensant en tirar la iogurtera, tirar els iogurts, llançar-ho tot, perquè és escarós. I em fa molt de fàstic això que porta més de 6 mesos a la nevera. I aquests iogurts, a veure, estan així des del primer dia, no anaven mutant gaire, però és que és escarós i ho volia compartir. No sé si ho veieu, la mala pinta que tenen, i ara la nevera està pitant. Bueno, doncs res, volia compartir si també us passa això de que conserveu més de la nevera i té una pinta super escarosa. I ja fa 6 mesos que ho tinc aquí i em sembla que seguirà 6 mesos més.